Un, dos, tres i... Uep, com va? Bé, com anem? Com va? Bé, avui som en la veïnada, això, en na Parrina, que nosaltres tenim com na Parrina. Farem roviols. Sí, farem roviols, perquè l'any passat vam fer panades. Sí. Farem roviols. Com va? Aprofitam. Tu ets qui has obert una nova part, és a dir, nosaltres tenim un canal d'agricultura i això, però dins del mateix canal ets la primera que fas una recepta, farem un apartat de receptes mallorquines, així que si qualcú vol que, per exemple, mos vol fer un logo o això, per diferenciar la de pagesia en la de cuina típica mallorquina, que mos ho digui i ho posarem, Vale. Au, vinga, meam. Començam. Au, vinga. Saïm de porc. Oli de girassol. També se pot utilitzar d'oliva. Moscatell, que és un alcohol de Mallorca. Farina de força. I sucre, una quarada. Els ingredients de lo que posarem dins els roviols. Xocolata negre. També podeu posar xocolata blanc. Aquesta és aposta pels roviols. Confitura de melicotó. Confitura de cabell d'àngel. I aquí tenim brossat, que això és que són. I l'haurem de trempar, així que veniu amb jo i ho veureu. Ara per tremparó hi posarem una quarada d'aquestes de sucre. 2 quarades, perdoneu. O 3, posem 3. Ja hi ha material. Farem així. Perquè el blanc, en aquest cas, és amarg. Així que ja ho sabeu. Hala. Ara el que faig és mesclar-ho. El primer de tot, hi farem el saïm. Que com veus la quantitat és un tassó. Tassó. Sí. Bé, jo t'ho tiro i tu remenes. Vale. Has de començar a remenar el saïm, perquè si no ho fas així, posant els mateixos ingredients, si no se fa així, la recepta no surt igual. Com veus, nosaltres a Mallorca utilitzem molt el saïm. Molt. Perquè ja ens encimades ja en vam utilitzar, les panades en vam utilitzar. I Lleva un poquet d'això, així. I els roviols també. Els roviols són dolços i els cocarrois salats. És a dir, que ara fem que serveix la mateixa pasta, o no? No. Ara comença a estranyar-la, lleva-la tota. Crec que te basta amb una mà mitja. Estranya, així, fins que torni molt blana. Això ja pareix plastilina. No, ja va tornar més. Molt llibre mateix. Bé, això normalment se sol reunir tota la família per fer aquest dolç típic de Pasco, que aquestes vacacions. I altres, és un dolç típic de Mallorca. Sí, i bons. I bon, si agrada. Si agrada, claro, com tot. Està, xico. Sí. Vinga, tu remena. Ara hi posem solis, la mateixa quantitat un tassó de saïm que d'oli. Remena per tot, agafeu tot. Així. Ara hi tirarem no me'n recordo. el moscatell. El moscatell. Això se sol veure per Sant Antoni.
Vale, chico. I ara, no ho pot fer tu! Hi afegim una curada de sucre. Pot, perquè el mosque té el llarg dolç. Que ritme això! Que tens malament! Ara vist. I ara afegim farina, així com se la pegui, i anem afegint. No hi ha una quantitat exacta de farina, perquè nosaltres anem mirant així com se la vol. Penseu que antes de començar a fer tot això, ens hem de rentar les mans. Important. Ben netes. Així la pasta, Miquel. Així. Ole, enguisida la veràs. Muy bien. Ara aquesta pasta... Ai, tan fregant. Aquesta pasta ha de reposar. Quant de temps més o menys? Migdia. Migdia. Vale. I ara què faig? I ara la taparem un potet i la posem dins la gelera. Au, vinga. A veure. Aquesta pasta necessita reposar, perquè com que té bastant de saïm i si és molt blanc, són molt mal de fer. Per cert, ara la posarem una estoneta dins la gelera, tapada amb un paper de fil. Molt bé. Ara la taparem. Dins la gelera. No m'estic la gelera. No, és que... Com veig, el que faig és passarí, que ja sí que l'arrumim més. Així, i un pit tenim la pasta que està formada així, l'agafam, la giram i li tornem a donar la rodina. Veuràs tu això. I ara aquí hi posam material. Ai. Així. Juntam. I ara veureu i un ninebot agafam i roteam. I voilà, ja tenim Abans de cloure. clau. Així de bèstia. Que te'n pot agradar tenir costat de pasta? Això és collonut. I ara ficarem aquesta bandeja, ho ficam a dins el forn. Aquí tenim els rubiols i ara els ficarem. Com veus aquí m'haurà sobrat pasta i hem fet una galleteta. Ai, Déu meu. M'he equivocat. Ja he dit que és cuina mallorquina, però també farem de per tot, menorquina, eivissenca, de per tot, vale? Amb jo ho farem així. Com veus, aquí ja hem acabat de treure els roviols. I ara les posem aquí perquè refredin més ràpid. El queix me l'ha fet Formín. Ai, m'ha de soltar. Una parrina.
voleu ara, en tenen un. Veus? En tenim un de xocolata. Ai. Ai. És que acaben de sortir del forn i encara cremen. Que com veus ha quedat espectacular. Bueno, mos veiem. Avi doi! Avi doi! Avi doi! Avi doi! Avi doi! Avi doi! Adeu!